Bueno, una altra recepteta, eh? Una altra recepteta. Mira, aquí ens hem guardat de l'entrecot de poltre que hem fet al migdia, hem tallat aquell tros que l'hem guardat, que hem dit que us faria roast beef, ¿vale? L'hem posat a la nevera. Ens ha deixat anar sang, veus? Del repòs, cap problema, com que l'hem obert, cap problema. Això el tallarem a la màquina, d'aquí un moment. Després començarem un pot, aigua freda, ¿vale? I posarem, us dic tota la recepta, hi ha dues llimones que hem pelat i hem tallat juliana, dues taronges que hem fet el mateix, i hem fet el suc. El suc de dues taronges, el suc de dues llimones. Hem posat 200 grams d'escalúnia, 250 grams de marmelada, 50 grams de mantega, i posarem 50 grams de mostassa d'antiga, si pot posar Dijon també, i uns 15-20 grams de gengibre. Aquesta salsa, que és una salsa Cumberland, que és una salsa anglesa, tot sempre glantines i coses crues, per tant això va molt bé, ¿vale? Saps, ara què fem? Comencem. Saps, sempre es fa, per anar bé s'ha de fer oporto, ¿vale? No tenia oporto, què he fet jo? Farem un oporto el que jo em sembla que donarà un gust similar. I he posat 150 grams de jerez sec, i he posat 150 grams de Pedro Ximénez i 150 grams del vi negre que ens ha sobrat al migdia, que era molt bo. Vale? Vull dir que no està malament. Mantega, escalúnia. Mantega, escalúnia. Vale? Important. Pochi. Que pochi de preset. Vale? Però que pochi. Vale, hem de ser... A part, aigua freda. L'engeguem. I blanquegem la pell de taronja i la pell de llimona. Què vol dir blanquejar? Vol dir portar des de l'aigua zero, valent, des de l'aigua freda, fins que comenci a bullir. I després la colarem. Això vol dir aquesta marmelada, valent? 15 grams, jo penso que... Això està bé. Això no segueix... Això segueix sent les receptes de l'àvia, que hi ha d'haver gust a tot, però que no realci res. Allà amb l'Eudal em diu que no remeni tant les cassoles, valent, que no piqui, perquè de ser se sent massa, valent? Ja ho vigilo jo aquí, veus? Eudal, veieu o no? Eudal, veiem com queda el dibuix, veiem com queda el dibuix. Hem d'anar mirant que no se'ns cremi això, eh? La Cumberland. Vale, mireu ara. Mireu la Cumberland. Ara ho posem aquí. Ara hi tallarem això. Provarem de tallar-lo al 3, a veure com surt. Amb una màquina de fiambres, veiem com queda. Veiem? Mireu. Opa! Hauria de ser una mica més fred encara això. Més fred, però bueno, està molt bé, eh? Està molt bé. Aquesta carn de poltre, que ho podíem haver fet amb vedella, ho podríem haver fet amb vaca, ho podríem haver fet amb el que a nosaltres ens sembli. Porc, també? El porc no el podem deixar tan cru, eh? El porc és el mateix, però no el podrem deixar tan cru. Vale? Vull dir, ho podem fer amb porc, amb un llonzat de porc, però una mica més cuitet. Ho podem fer també amb filet de vedella. També us quedarà perfecte, valent? Però ha de quedar ben rosadeta la carn. La carn ha de quedar uns 40-42 graus de cocció. Valent? Veieu? Acabem de tallar. Aquí és important no tallar-se els dits. Aquí hi havia una protecció que ja no sé on està. Ben, si encans això, aquesta la tallarem petiteta, aquesta farem una tàctica, aquesta farem la tàctica, que la tallarem petiteta aquí. Mireu, molt bé, Matías, gràcies. Vale, anem per la salsa. Mira, ara tenim la ceba que s'està fregint, vale? Ara hi tirarem el suc de taronja i el suc de llimona. Vale? I això ens ha de reduir quasi bé a res. Quasi bé res. Ara aquesta que no el podem tallar, el que farem és ho tallarem a deuets. Farem a tallar a deuets, que quedarà bo igual. Ho posarem al mig del plat, ja està. Vull dir que no hi ha problema. Tallem a deuets, valent? Això ho tallo a deuets petits i ara anem per posar ja el roast beef a la taula. Ai, a la bandeja, sisplau. Mireu, l'estic posant ben posat. Ja m'he menjat un tall i està boníssim, vale? Això, aquest roast beef, també ho podríem fer com un pepit, ho podríem fer un sàndwich ben bo,
podríem fer uns entrepans, podríem fer amb qualsevol tipus de salsa, amb salsa de pebre. Si es menja fred, això? Es pot menjar tebi, però si ara ho tornes a escolfar, després ens queda dur. Per anar bé, pots ensenyar-hi una mica la salamandra, si vols. Això és com si fos un carpaccio, però abans, com que no es podien fer carpaccios, el que es feia és l'osbif. Vale, mireu, mireu que maco això. Mireu, mireu. És, la sal anirà a la taula. Això s'ha acabat així, això es porta així a la taula. La salsa, la salsa, aquí, mira, ja comença a bullir ja la llimona, valem des de zero, l'hem blanquejada, l'escorrem, mireu quin suc tan, tan groc que ens ha confit aquí, vale? Això es confitarà amb la reducció, aquí hi ha l'escalúnia, hi ha la taronja, vale? I ara aquí ja hi podrem tirar, veus, ja ha reduït més de la meitat, més de la meitat, farem el foc. Vale? Aquí el que farem, bé, ara em descuidava de posar-hi això, descuidava de posar-hi això. Mira, aquí el que farem és, aquesta que és la que no hem pogut tallar, que no volem que se'ns faci malbé, farem com si fos un tartar aquí sobre. Mireu. Oh, que bé. Que bé, que bé, que bé. Això és, aquí s'hi pot posar, jugar amb qualsevol salses, eh? Podríem fer salses tàrtares, podríem fer aquella salsa que vam fer, el rabiche que vam fer l'altre dia, que és aquesta maionesa amb encurtits, vale? Però avui ho hem fet una mica anglès, això. Vale? Una mica anglès. Això ho tenim a punt, vale? Hem tirat aquí, i ara aquí ja hi anem a tirar. Ja hi anem a tirar les, la... el Pedro Ximénez, vinegre, Pedro Ximénez, i el xerès sec. Deixarem que això bulli, redueixi a la meitat una altra vegada, i tirarem la marmelada amb el gengibre, i tirarem la mostassa, provarem de sal i pebre, i quasi ho tindrem. Okay. Tot el qual ens ha reduït a la meitat. Valent? Mireu? I ara ja és l'hora de posar-hi la marmelada. Marmelada amb el gengibre. Veieu? Marmelada, gengibre. Ara hi posarem uns 50 grams, que és una cullerada de mostassa. I perquè estigui content l'Eudal, eh? Hi va una mica de caiena a la salsa Cumberland. En comptes de caiena hi posarem una mica d'aquest xili, que és un xili picant, superbo, xili gàrlic, vale? Que cantaran els àngels. Mira, una mica més. Que pica, pica que no t'ho pots imaginar. Vale? Ho tindrem tot a punt. Jo crec que faltarà una mica, jo crec que faltarà una mica de pebre negre. Ha acabat de moldre sempre. I ara ho deixem bullir. Ho deixem bullir fins que tinguem la taronja cuita. Jo crec que seran uns 10 minutets més i ho tindrem a punt. Ho tindrem a punt de sofre ja. Això es provarem, que estigui bé, i posarem una mica de mantega i a menjar. Mireu, mira, costa, costa que acaba aquí. Mira, la salsa, la tenim espesseta. La tenim acabada, aquesta salsa. Parem el foc. Parem el foc. Ara hi tirem mantega. I he tirat una mica més de sal, perquè ja l'he provat, eh? Una mica més de sal, em falta una mica de sal, no l'escatimeu. I una mica de mantega ara al final. Vale? Els anglesos s'ho mengen freda. Aquesta salsa ideal és que la podem tenir, és una salsa freda per tenir... És com una confitura, vale? La tenim a la nevera i ens la mengem freda, tèbia, com vulguem. Vale? Nosaltres, com que no som anglesos, què farem? Agafarem, ho posarem un toc de forn, que hem escalfat el forn. Aquesta salsa, veus, una vegada parat de bullir, una vegada parat de bullir, el que farem és que hi tirarem. Això s'hi ha de tirar. Quan hi ha... Saps què ho farem? Ho farem aquí. Ho farem aquí, no? Ho farem més bé, mira. Ho farem més bé. Ho farem a fora del foc perquè no tinc por. Tinc por de que no... Veus? Posem aquí la salsa. Aquesta salsera és la salsera del meu fill. Li agrada, eh? Eudala, que és maca, aquesta. Top. Està trencada, però li agrada aquesta. Vale? Si li agrada aquesta, ho sento molt, però... Sente. Si s'hi ha bé, hem de fer aquesta, si li agrada aquesta, vale? Doncs aquí el que farem és tirar-hi... Ai, ai, ara no serà tan, tan calenta. I ara hi tirarem la sang. La sang que ens havia deixat anar, el suc del roast beef, vale? Però quan ja no està tan calenta perquè no se'ns qualli, no se'ns qualli aquesta sang. Vale? I ara ja... Mireu, mireu, aquesta salsa. Eudald, vine cap aquí, prova-la. Ui, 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 vine cap aquí. Vaig amb les hortes a l'aire. Ui, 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 no anem bé. Aviam, Eudald, prova-la, a veure què et sembla.
Prova, ens dius a veure què, només enfoca-li la cara, que el tio aquest... Vale? Té, prova. Em cremaré, no? A l'expressament, no? No, no cremaràs, no. Està molt guai, eh? Com està, Odal? Està molt guai. Nois! Carai! Mireu! Sí que és estranyota, no? T'agrada, eh? Pica, gengibre, àcid, dolç, agredolç... Ens ho passarem, Peta. Va, som-hi, a menjar. Al final hem pensat una mica tebió, una mica d'oli d'oliva verge. El tornarem una mica aquest roast beef, el tornarem una mica més mediterrani del que volíem fer, valent? Una mica de sal baldo, ara que algú se li posi més. I aquest roast beef de carn de poltre i cantaran els àngels. I cantaran els àngels. Va, a menjar. Ai, que em cremo.